Avui un vídeo de cuina. Hola a tots, avui us ensenyaré a fer una bona massa de pizza casolana. Els ingredients per fer la massa són 700 grams de farina, 420 grams d'aigua freda de l'aixeta, 30 grams de sal, 5 grams de llevat fresc. Per començar, dissolgueu el llevat fresc a l'aigua. Seguidament, aboqueu la major part de la farina. I deixeu un cul per després. Amasseu bé mentre gireu el bol i feu força. Un cop la massa és compacta, porteu-la a la taula. Agafeu un puny de farina i tireu-li a la massa. Continueu amassant per tal que la massa absorbeixi la farina. Quan la massa hagi absorbit la major part de la farina, apliqueu-li força amb els punys. Després, com si fos una trena, la plegues i aixafes. La plegues, aixafes fins al final i després la doblegues entre si. Tot això ho has de fer fins que la farina se t'acabi. Quan se t'acabi la farina, continues amassant la massa durant aproximadament 10 minuts més.
Passats els 10 minuts, agafes un drap, el mulles i el poses sobre la massa per tal que reposi almenys 3 hores. Un cop passades les 3 hores, divideixes la massa en 4 parts. Cada part d'aproximadament 270 grams. Un cop dividides les masses, apliques aquests moviments per tal de crear tensió a la massa. Després les tanques bé i les poses a una safata. Un cop ho tens, hi poses paper film i les deixes reposar entre 6 i 12 hores. En el meu cas, jo les he deixat reposar durant 10 hores i així és com han quedat. Amasses la bola. Un cop amassada hi poses tomàquet, orenga, mozzarella i poden anar al forn entre 5 i 10 minuts a temperatura màxima. I ja la pots disfrutar. Que aprofiti! Fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat. Deixeu un bon like i subscriviu-vos. Adeu!